mira què està fent. Està jugant amb les vides. És veritat, mira, estic jugant allà. I el no molesta. Vinga, va, sí. Però què fas? Jugant a les línies, eh? Això no puc. És clar que no. I per què? Perquè ets un noi. Doncs per això mateix també pot jugar. És clar que sí. Tots se creuen que tenen la raó. Vosaltres sí que no teniu la raó. Crec que tenen raó. Però què dius? Les joguines no tenen gènere. Va, no teniu raó. Podem jugar al futbol? És clar que sí. I jo? És clar que sí. És veritat, sí que teniu raó. Puc jugar amb vosaltres? És clar que sí.